Jo crec que això toca molt entrar. És que no m'entra. Està igual sense gorra, home. Comencem. Avui, al capítol especial de Nadal, vaig a fer-vos unes recomanacions molt, molt breus. Ja que vaig a tractar sobre la narrativa breu. En aquest capítol tenim a dos escriptors de la costera, com jo, que no us noto o què? Ells són Josep Manel Vidal i Toni Cucarella. Però com que cada llibre és un món, començarem primer amb el llibre de Josep Manel Vidal, el qual es diu La llum de les estrelles mortes. El que fa l'autor és presentar-nos finals oberts perquè vol reflexar que no tot està escrit i tot allò previsible i trobem lògic ens ho presenta d'una manera distorsionada. I al llibre hi ha un capítol que es diu La nit de Nadal i com que estem a Nadal, hi ha una frase que encapçala el capítol de Graham Greene que diu: Nadal és la festa del fracàs, trista però consoladora. Doncs jo us diré que el Nadal serà una festa trista, però és una bona oportunitat per a trobar-se i retrobar-se amb aquells éssers amb els que durant l'any ens costa tant de veure. Així que sigueu feliços i felices i gaudiu molt d'aquesta festa. I ara canviem de llibre, però aquest també arreplega diversos relats. L'autor insisteix en recrear un món en el que tenia la seva manera de viure, de creure i de morir. Lluís Antoni Navarro i Cucarella, més conegut com Toni Cucarella, és l'autor del superllibre que tots hem llegit i o havem estudiat, que es diu Quina lenta agonia la dels ametllers perduts. Espero que se l'hagueu llegit, si no, ja sé. Però en aquest capítol anem a parlar sobre Amens i falagueres i altres relats. En aquest llibre trobem relats breus i personatges amb una increïble força vital i una gran humanitat. El tema principal és la mort i les diverses maneres que tenen els personatges d'afrontar-la. I Toni, volent ser fidel a la seva terra, ens conta històries transcorregudes a Xàtiva durant la Guerra Civil. Bé, a mi aquest llibre m'ha enganxat moltíssim i m'ha agradat perquè m'ha fet partícip de les històries que han estat contant-me. Així que espavileu-se, que se ho estan acumulant els llibres, eh? I ara ens manegem de lloc, però no ens manegem de la narrativa breu. Tenim a l'italià Andrea Camilleri amb les seues dones. També és un recull de relats, però esta vegada molt curiós, ja que cada capítol té un nom d'una dona diferent, les dones més influents de la seva vida. És una combinació autobiogràfica d'amor amb un conjunt d'històries inoblidables. Es presenta temes com l'amor, l'erotisme o el sexe. Andrea Camilleri va obtindre l'èxit després de la creació del Comissari Montalbano, qui va protagonitzar diverses novel·les i una sèrie de televisió. Chi di su a fare cose vastase, pensano. Quello che ho pensato subito anch'io. I com que cadascuna de nosaltres tenim les nostres particulars dones, estiguen en el cos que estiguen, també hem de fer històries inoblidables amb elles. I passem a parlar sobre els contes de Blasco Ibáñez. Però abans de centrar-me en aquest llibre diré que eren tres. Els contes valencians, els contes valencians 2, contes de la condemnada, i els contes valencians 3, fantasies valencianes. El llibre que tinc a les mans, que és Contes valencians 2, contes de la condemnada, forma part del projecte La València de Blasco Ibáñez, que és una aplicació turística del gestor cultural José López Camarillas amb la finalitat de fer de València la primera ciutat-museu del patrimoni material. De fet, si voleu adquirir aquest volum i d'altres, podeu accedir al portal de València Immaterial, on trobareu serveis de gestió cultural, comunicació i turisme. I com que el llibre està format per contes breus i jo no sóc ningú per a fer-vos spoilers, vaig a ser un poc més general i a dir-vos que trobem la part més realista i social de l'escriptor que ens conta les històries de la seva terra, València, i les problemàtiques que hi havia i hi ha anat. Ja, vos he de dir que el llibre està traduït per Juli Jordà, d'Uïdor Servicis Lingüístics, il·lustrat per l'artista Saida Granet i el pròleg l'ha fet l'historiador Vicent Baidan. Així que ja sabeu, a llegir a Blasco Ibáñez! I parlant de les problemàtiques de la València de Blasco Ibáñez, que no queda tan lluny, passem a parlar de les misèries que hi ha amagades rere del món ideal dels anuncis d'aquesta societat consumista. Passem a parlar sobre el llibre Black Friday d'Antoni Rubio. És un llibre que consta de 20 històries curtes, intenses i molt realistes. És un llibre molt colpidor i amb moments molt reflexius que ens fa pensar si realment vivim en eixa m***a de societat. Però bé, tasca vostra s'averiguar-ho i millorar-ho si voleu. Jo tan sols vos puc dir que llegiu el llibre de Black Friday i per a poder encara enganxar-vos una miqueta més vaig a llegir-vos un fragment del conte número 5, La metamorfosi. Quina vida més trista, va pensar. Generacions senceres escampades per la ciutat, entre les escombràries i la merda dels altres, lluitant per sobreviure, amb la mort anònima com a destí final. Ni ell mateix sabia exactament a quina espècie es referia. I fins ací el capítol d'avui. Ens veiem l'any que ve, però si m'entere jo que no s'haveu llegit cap dels llibres que he recomanat, això és el que vos portaré en els Reis. En fi, que gaudiu moltíssim d'aquestes festes i que tingueu molt bon inici d'any.